Hola, som Aitana, Júlia, Ona, Emma, Lluna i jo, Aitana, i vos anem a presentar el segon programa de Radio Campus. I ara donem pas a Lluna Orenya en l'oratge. Especialment en la Vall d'Albaida farà molta calor i recomanem beure molta aigua. Donem pas a Emma, que nos farà un xicotet concurs. Hola, jo sóc Emma i vos vaig a tocar Alegreto. A continuació vos passa a Júlia, que vos va donar un consell del dia. El consell del dia és que recomanem vestir ben fresquets i beure molta aigua, ja que fa molta calor, i de vez en quan menjar-se algun gelat. Ara vos passe en Aitana en la publicidad. Presentamos una nueva Barbie modelo embarazada, ya a la venta. Barbie, tú puedes ser lo que quieras. Ara vos passem a Lluna en els xismes. Els juniors estan preparant una boda entre Xavi i Nati. Aitana Alcaraz i Jorge passen quasi tot el temps junts. I ara vos passem en Ona, que vos farà la despedida. Gràcies per escoltar-nos. Adéu. Adéu.